Per tots és sabut que Gran Hermano, aquest gran reality segons la tocacollons de Mercedes Milà, és pura basòfia, però és un puto èxit. És aquest tipus de programes que tots veuen però en secret, però que també hi ha algun desvergonyat que pregona el seu visionat. El programa és senzill, agafen la gentussa de la nostra societat, putes, travelos, delgates, taujans, quinquis, maricons, i altra fauna variopinta, per a ficar-los a tots entre quatre parets perquè s'abronquen, es follen, s'insultin i fins i tot en el millor dels casos s'hostien, quan més morb, millor per al programa. Aquesta gentussa que entra a la casa no està triada a l'atzar, cada candidat és estudiat minuciosament per veure que combinació d'engendres donaria més joc dintre de la casa, i una vegada triat el personal comença aquest gran concurs. Molts ja no es presenten a Gran Hermano per la pasta del premi, ells saben que és més rendible el sortir ben prompte de la casa i recórrer-se tots els platós de televisió per a guanyar diners fàcils i convertir-se en un famós o famosa de trava, o de merda, segons com es vegi. Tot aquest embull ho dirigeix algú que es creu molt professional però que és més ximple que menjar-se un quilo de pedres, qualsevol dia la deixen anar una hòstia en el carrer per anar de tan guai, és la Mercedes Milà, una tocacollons que any rere any intenta vendre'ns la moto que Gran Hermano és un pedaç de programa, amb gent culta i intel·ligent i que és un clar reflex de la nostra societat. Mercedes, carinyo, mira un exemple, d'aquest any sense anar més lluny. Una cega insuportable més puta que les gallines del dolenta falsa i cabrona que és, un travelo amb maldat i segur que amb l'anus més ample que un frisbee, un drogadicte al que han enxampat fa poc agenciant-se un maletín de coca en el metro de Madrid, un negre més homòfob que sa puta mare, dos bessones que sembla que no han anat al col·legi en sa puta vida, un italià que la seva aspiració en la vida és follar i pensar poc, una galega que es va deixar el coll en casa i té més mamelles que cap, i algun mamarratxo i mamarratxa més que em deixo pel camí. I segons la Lumbreres de Mercerites, el programa és un clar exemple de la societat actual. Collons! Si la societat actual la representés aquesta gentussa seria per a llançar-se per la finestra. Però el programa triomfa, crea furor, aquests animals tenen fans i tot que perden el seu temps en fòrums parlant d'ells, que es gasten la guita a cridar a un 906 per a votar-los, i que es cabregen quan tiren al puto carrer el seu ídol, em dóna que pensar, no sé qui està pitjor, la gent que segueix aquests programes, els concursants sense cap que fiquen o a les soplapolles de la Mercedes Milà, la nostra intel·ligència es desbarajusta a passos engegantits, però, que la penya no es preocupi, que l'any que ve també hi haurà Gran Hermano.